Hola a tothom. Comencem setmana i realment la feina d'avui, dilluns, a l'aula ha estat frenètica. Molts de vosaltres heu aprofitat el cap de setmana o avui per posar-vos al dia. Recordeu que per poder tenir la certificació del curs heu de fer un mínim del 80% de les activitats proposades. I recordeu també que podeu fer un seguiment de les activitats que heu fet i de les que teniu pendents a l'apartat qualificacions que trobareu a la part inferior de la columna de la dreta de l'aula. Avui hem acabat una unitat i demà en començarem una altra, que parlarà bàsicament dels àlbums en línia. Veurem aplicacions com Picasa, com Flickr, però també amb d'altres. Del qüestionari de valoracions inicials, de coneixements inicials, es desprèn que molts de vosaltres ja coneixeu alguna d'aquestes aplicacions, bàsicament el Picasa. Per tant, tots aquells que ja les heu fet anar, seria un bon moment per descobrir-ne d'altres. Aquesta unitat té una duració de 3 hores, per tant, ens portarà tot el dia de demà i part del de demà passat. Bé, res més. Si teniu algun dubte ja sabeu on em podeu trobar. Que vagi molt bé.